El primer conte que he explicat convidava els nens a una aventura i anàvem a caçar un os. Passàvem per diferents llocs i ells doncs, participaven. Era, de fet, un conte molt participatiu. El segon conte, tot era al voltant d'un temps d'oci, un temps d'estiu, i era al voltant d'un arbre, d'un cirerer concretament, amb el petit problema que una nena molt llaminera, s'enfilava dalt de l'arbre i quedava convertida en una cirera. Però després hem sabut la manera de desfer aquest encanteri i no us l'explicaré. O sigui que un altre dia haureu de venir i escoltar el conte per saber què passaria si un de vosaltres quedés convertit en una cirera. El tercer conte explicava la història d'una velleta que vivia tota sola i no tenia a ningú amb qui parlar. I a poc, per la porta, anaven apareixent diferents parts del cos d'un noi, i aquest noi es quedava amb ella i ja podia parlar. I ara el que estan fent aquests nens és un vano. Els hi he passat un full amb unes pautes perquè després puguin plegar i ara estan pintant-lo per les dues cares i d'aquesta manera acabarem tota aquesta sessió d'avui al voltant de la fresca d'aquests dies que esperem que ja es quedi el sol establert i que quan tinguem tanta calor... Doncs... Mira, aquí ja en tenim un, de fet. Veus? Un bar. Fantàstic.